L'Inquiet Festival de Cinema en Valencià s'ha presentat oficialment a l'edifici de la nau de la Universitat de València. Aquest acte de presentació ha estat presidit per Enriqueta Bercher, vicerrectora de la Universitat de València, i Artur Hernández, regidor de Cultura, Joventut i Promoció Lingüística de l'Ajuntament de Picassent. A més, ha comptat amb la presència de Josep Lluís Domènech, Josep Cortés, Josep Vicent Boira i Amanda Gascó, representants de les universitats valencianes, Escola Valenciana i l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. La roda de premsa ha servit per donar inici al que serà l'Inquiet 2009. Els diferents ponents han destacat la necessitat de potenciar l'audiovisual en valencià, assenyalant a l'Inquiet com a la gran plataforma per la creació i difusió del cinema en la nostra llengua. El festival, que enguany celebra la seva 5a edició, ha fet de la localitat de Picassent el centre neuràlgic de la producció cinematogràfica valenciana. Està concebuda com una cadena residual. Després, pel que fa al festival, és un festival on l'any passat ja van tindre unes 10.000 persones d'assistència. Això vol dir que es genera al voltant de la Casa de Cultura una quantitat de gent que tots els dies va a veure i va a veure cinema molt important. Això el poble ho veu, ho nota i es respira aquest aire de cine, no?